que sembla que és saníssim. Que guapa estàs ahí en la gorra verda i tot. Sanitat és el que mana, jo tinc que complir les normes, Laura. Bé, què fas? El bròcoli és el que diuen els experts una superfood, és a dir, un superaliment, una superverdura per les propietats nutricionals que té. Parlem només de les vitamines per a començar. Vitamina A, que és bona per a la vista, vitamina D, que és bona per als ossos, i vitamina C. Per a que te facis una idea, este bròcoli pesa aproximadament uns 500 grams. En 200 grams de bròcoli estem menjant 3 vegades la quantitat de vitamina C que necessitem al dia. Es diu pronte, eh? En la meitat d'això estem ja cobrint les necessitats. Hauré d'acoplar-ho a la meva dieta, eh? Perquè he de confessar-te que no em menjava. Has de fer-ho, has de fer-ho. El bròcoli es va començar a cultivar així en Espanya, en Múrcia, fa aproximadament 15 anys, i encara no està molt estès el seu consum perquè saps què li passa? Que el tractem com si fos una floricol. De fet, és cosí, és de la família de les floricols, però la floricol necessita 15 minuts de bullida i el bròcoli només 3. Amb la qual cosa, quan el bullim tant de temps, estem fent mal al seu sabor, estem amargant-lo i damunt estem perdent una bona part d'eixes vitamines, especialment la vitamina C. Això va corregint-se, a poc el coneguem més i, de fet, a poc va consumint-se i produint-se més. Estos són els primers bròcolis de la temporada, Rosa. D'on venen? Estos vienen de Albacete, todavía nos falta un poquito para la producción propia. ¿Y cuándo comienza la nuestra? Nuestra producción le faltarán sobre 15 a 20 días. 15 a 20... I en Espanya ne produïm tot l'any. En España se produce todo el año brócoli. Tenemos brócoli en la provincia de Murcia y el Levante durante 5 meses de invierno, y en verano se produce en Granada y en La Rioja. Son els més gelats. Exacto. ¿Y vosotros cuántos kilos aneu a produir en este magatzem de Guardamar? Bueno, nosotros casi todos los años producimos alrededor de 2,5 millones de kilos. Es diu pronte, ja podem menjar-ne, eh? I a més es porten a tota Europa. Laura, Espanya s'ha convertit en el màxim productor de bròcoli de tota Europa, però no ne mengem. Tens que tenir en compte, els britànics ne mengen vora 5 quilos de bròquil a l'any. Nosaltres, apenas 200 grams. En les vitamines que té i en les propietats que té, tindrem que començar a aprofitar-lo. Rosa Mari, conta'ns què li feu, com el tracteu així en el magatzem? ¿Qué es lo que se li fa al brócoli? Aquí el brócoli está preenfriado, lo envasamos en caja y se le echa hielo por encima para mantener la línea de frío, para no perderlo, porque es muy importante para que el producto llegue al consumidor en las perfectas condiciones de textura, que esté tanto terso, també firme, és molt important. Important també en casa en la nevera, sempre gelaet. I una receteta que tu te fas, que tu sempre estàs entre bròquils, jo me sé una que és prou saborosa. Sí, pues es muy sencillo, es trozos de brócoli junto con jamón de york o jamón serrano y queso, todo en el microondas, 3 minutos y ya tienes un plato listo y muy sabroso y muy saludable para comer. I tant, i ben fàcil que és. Bueno, de fet, cada dia és una verdura que guanya més adeptes. N'hi ha una espècie d'associació d'amics del bròcoli, en esta n'hi ha cuiners, n'hi ha productors de bròcoli, gent també que s'encarrega de fer les llavoretes, que busca fomentar el seu consum. Jo no tinc accions de bròcoli, però t'asseguro que és tan sana i es fa tan ràpid que paga la pena sopar, per exemple, esta nit. A mi m'has convençut i segur que a molts espectadors també, perquè